venir a l'Escola d'Estiu de Voluntariat m'aporta conèixer una miqueta més en profunditat les tasques de les persones voluntàries i reconèixer també aquest treball que realitzen. Crec que és molt interessant el que puguem trobar els voluntaris de les diferents associacions, perquè moltes vegades ens trobem sols o sembla que siguem pocs, i realment quan vens aquí veus que hi ha moltes associacions, molta gent que està treballant per ajudar a les persones. Bueno, m'aporta trobem gent de totes d'edats, homes, dones, perquè normalment sempre es diu que el voluntariat és molt de dones, però avui he vist que hi ha molt d'homes també i podem compartir moltes experiències. Bueno, l'oportunitat de trobar-se amb gent que es dedica a treballar en temes similars al nostre i de comunicar i compartir experiències, que sempre és interessant. Bueno, en principi, el coneixement d'altres entitats, d'altres formes de fer, el voluntariat, sempre s'aprèn. Conèixer altres entitats que estan treballant en l'àmbit del voluntariat i poder trobar espais per compartir aquesta formació amb persones que fan coses semblants a les que fem a la nostra entitat, bàsicament.